Des de l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament donem suport a la campanya de comerç just des dels seus inicis. Amb l'impuls de l'Acordi i enguany celebrem els 25 anys. Promoure nous models de consum posa a les ciutadanes i a l'administració el focus per tal de transformar els models de producció i comercialització tenint en compte els seus impactes globals. Aquesta campanya és un exemple d'articulació entre administracions, societat civil, ajuntaments, que volem posar en valor i que ha tingut també un gran impacte a la província. Les biblioteques són espais que faciliten l'accés a la informació de forma lliure, oberts a la ciutadania, de proximitat i que fomenten valors ètics i compromesos per aconseguir, per construir una societat responsable, ben informada, crítica i sostenible. I per aquest motiu estan perfectament lligats amb la campanya de comerç just. La resposta de les biblioteques ha estat molt participativa, molt activa en la campanya i han dissenyat a partir de serveis, d'activitats, de recursos documentals, centres d'interès òptims per a la ciutadania que ajudin a crear una comunitat ben formada i conscient de les seves accions. Els mercats municipals són uns equipaments públics que des de fa molt temps estan implicats en la promoció d'un model de consum, d'un model de distribució més sostenible i més just. Els paradistes són comerciants molt sensibilitzats en aquest àmbit i des de sempre s'han mostrat molt participatius, tant en les campanyes que s'han fet des dels propis ajuntaments o la Diputació de Barcelona, com activitats que ells mateixos han organitzat. La resposta dels mercats municipals ha estat molt bona. La veritat és que aquest any ha sigut la segona edició. El primer any vam aconseguir 6 mercats municipals que treballessin al voltant de les activitats de comerç just i aquest any vam intentar superar aquest nombre i la veritat és que ens hem sorprès perquè han sigut 19 els mercats municipals que hi hem participat i amb uns resultats molt positius. Las implicaciones que tuvo la cooperativa Munduvina con el comercio justo fue que por un lado nos hemos empoderado como sector, que ya pertenecemos al sector de la agricultura familiar campesina, y por otro lado también la de poder contar con un respaldo no solamente comercial sino social, en donde tenemos varios derechos y también lo promovemos, que es por ejemplo la igualdad de género en la parte social, el cuidado del medio ambiente, la no explotación infantil y también el precio justo de nuestros productos. Los gobiernos locales pueden apostar por un plan de sensibilización por segmento de personas para que puedan llegar a más personas y también pueden seguir apostando por este sistema de comercio justo que no es ningún tipo de paternalismo ni nada, sino que más bien es un sistema que busca la igualdad de derechos, la justicia social y también un poco de poder romper un sistema muy agresivo de comercio. Y más que nada, pues también apostar mucho por la sensibilización y por la cooperación del norte con el sur y también el fortalecimiento desde lo local, ¿no?